Puc començar a cercar? Ai, em posen qualque senyal perquè si no, Fiona, tresor. Mallorquí. Uf, Tresor? me sortirà bé, Tresor. Tresor dalt, polida a la quinta. Polida, jamona, però això no és català. També, si està jamona, millor. Mona. Ah, mona. Però la mona no té res a veure amb l'amor, sinó és amb un mono raro. Raro? I no és raro fer l'amor. Rupit? Reineta. Perdona, reina. Jo va passar bé fins a baix. Reina. Reina. No surt això quan no ho dic bé, per favor.